Sobre imatges antigues, el logotip de l'Ateneu Popular Nou A Barris. nivell d'equipament cultural era un desert total. Un petit grup va decidir que aquell dia tocava ocupar que eren els terrenys de la fàbrica, però sobretot els magatzems, que és on ara hi ha l'Ateneu. Vam transformar el que era una fàbrica d'asfalt en un espai cultural amb tots els seus elements. La dona amb una llarga trena grisa entra a l'Ateneu. Fotos i vídeos antics. Jo crec que és un ADN que ja tenim de generacions, potser d'haver fet el barri nostre, no? De no tenir res i ben anar construint nosaltres a poc el nostre barri. Una noia de cabells curts amb samarreta de tirants verda entra a la sala de circ. L'Ateneu sense el circ no seria el que és. I el circ sense l'Ateneu tampoc, perquè va ser un espai de creixement, continua sent un espai de creixement i de referència. Va ser com l'excusa per habitar aquest espai des d'un inici i per fer-lo créixer. Imatges d'acrobàcies. Però és també artístic, comunitari, amb gent. Et sents com a casa, pràcticament. El fet d'estar compartint un espai, una tècnica, també una mica bastant amb la confiança amb altres persones, és a dir, a acrobàcia, per exemple, no tu tens el teu treball individual, sinó tu també has de confiar en altres persones i has de saber conviure. Una noia fa anar una taula de so. Com de treballar i formar part d'un projecte que és més gran que el que nosaltres fem com individualment, com a tècnic de llums o tècnic de so. I el fet que això tingui una continuïtat i com de poder seguir cuidant l'espai i és una part molt guai d'estar aquí. I tot això està molt relacionat amb tota la gent que hi ha aquí al barri, o sigui, des dels instituts, gent per lliure, gent gran, o sigui que fa molt de vehicle de comunitat, l'Ateneu, aquí en el barri. Asseguda en un banc del carrer. L'Ateneu és com és gràcies al territori. El públic balla en una actuació de les Seis Sisters. L'Ateneu aposta per una cultura crítica des del compromís amb la societat, de proximitat amb els barris en els quals està immers. Escola d'autoorganització, escola d'aprendre entre tots d'una manera assembleària com podíem fer coses de manera col·lectiva per transformar la realitat que teníem. Va ser molt important aquest pas. Imatges del barri d'ara i d'abans. Portem 45 anys construint aquest projecte des del compromís assembleari. Vistes de Barcelona des d'una barana d'on dos coloms alcen el vol. El logotip de l'Ateneu Popular Nou Barris, format per les inicials compactes i sense els forats en negre, i el nou, també sense forat en vermell.